Doncs una mica com deia el Guillermo, faríem això, repassar com podem visualitzar-la i quines vies de visualització tenim. D'entrada començaríem des de la part, el que nosaltres aconsellem més és la visualització d'aquestes imatges des de la intel·ligència activa, des de la pestanya d'imatges. Perquè aquí estan penjades i és molt més ràpid, és una via molt més ràpida. Un cop hem entrat aquí, el que podem veure és una mica la possibilitat de totes les imatges que hi puguin estar penjades. Densitometries, radiologia, TAC. Aquí es penjaria imatges fetes per hospitals de l'ics i per hospitals no ics. D'acord? Per tant, aquesta és una bona opció. Per entrar a la imatge, el que hem de fer és col·locar-nos a la part de sobre per visualitzar de la imatge. En aquest cas hem triat una densitometria. I el que veiem, això és una mica amb càmera lenta, veiem el que es veurà. És ràpid, però ho veurem amb càmera lenta. És l'activació del RAIN VIEWER. D'acord? Veuríem aquesta part. I entraríem en aquesta pantalla que s'està descarregant el RAIN VIEWER. D'acord? Veiem aquesta altra pantalla, totes les opcions, i nosaltres el que podem fer és dir-li que no cal que ens torni a mostrar aquesta pantalla, perquè si no, cada vegada que obrim el RAIN VIEWER ens trobarem que ens surt aquesta pantalla. I ja accedim a la imatge. Però els problemes que ens estem trobant és que un cop estem en aquesta imatge, no podem veure ni la resta de la imatge, només aquesta pantalla, quan ens mancaria més informació, la part del maluc, i també la informació definitiva on hi hagi tots els resultats de la densitometria. Doncs com ho hem de fer? Doncs col·locant-nos en el centre de la imatge, fem clic i el que passa, no sé si ho podeu apreciar bé, però hi ha un marge de color groc. Veieu? Aquesta coloració groga ens està dient que ara tenim la imatge activada. I col·locant-nos en el centre de la imatge, movent la rodeta del ratolí, tenim accés a la resta d'informació. D'acord? Llavors, un cop la tenim visualitzada, tenim altres opcions. Ens n'anem a la part alta de la imatge, cliquem i ens apareix aquesta barra d'informació. D'acord? És important que la tingueu present. Què podem fer amb aquesta barra d'informació? Podem imprimir. Si el que volem és imprimir aquesta informació per donar-la a l'usuari, per tenir-la nosaltres, a registrar-la nosaltres, podem minimitzar-la. Una de les coses que s'aconsella és minimitzar. No és minimitzar la imatge, sinó que el que minimitzem és el programa del RAIN VIEWER. Per què? Doncs perquè podria ser que en un matí haguéssim de visualitzar diferents imatges i cada vegada se'ns obriria el RAIN VIEWER. De manera que si jo ja el tinc minimitzat, quan pitjo la imatge que vull veure, ja s'obriria directament i no faríem tots els passos com us he ensenyat prèviament. D'acord? Per tant, una opció és minimitzar. Un altre problema que hi ha és que quan jo tinc una imatge, una radiografia de tòrax, per exemple, i el que jo vull és utilitzar el zoom, com el puc veure el zoom? Doncs mitjançant aquesta icona, d'acord? Un cop pitjo en aquesta icona, se m'obre aquest desplegable i tinc diferents opcions, d'acord? Puc triar la que més m'interessi, però si no tinc massa clar què vol dir cada opció, tinc aquesta altra icona que pitjant-la em diu el zoom quines opcions té. D'acord? El zoom mode, amb el botó de l'esquerra podem fer un zoom in i amb el de la dreta podem fer un zoom out. El zoom out
És una opció que redueix la mida d'aquesta imatge seleccionada. El zoom in augmenta la mida d'aquesta imatge seleccionada. El zoom 1 a 1 restableix la imatge a la seva mida original. El zoom best fit adapta la mida de la imatge a la finestra que té. I el magnifying glass aplica zoom a una part determinada de la imatge. D'acord? Un cop hem acabat de veure la imatge, al sortir tornem a estar en aquesta descripció de les imatges i tornem a la intel·ligència activa. Per on més podem visualitzar aquestes imatges? Torno a repetir que el que us aconsellem com a una mesura ràpida és des de la intel·ligència activa la icona de les imatges. Però una altra opció és des de l'AXE3. D'acord? L'AXE3, l'únic és que és una mica més lent, aquí ja m'he saltat tots els passos d'accedir en aquesta pantalla perquè hem d'anar acceptant que entrem en aquesta zona. I llavors aquí, en aquest cas, per exemple, tenim dos parts, densitometria òssia i la radiologia, d'acord? Amb la mateixa data. El que fem, si obrim aquest PDF, el que veiem és conforme s'ha fet aquesta prova, veieu? Veure document en la imatge, d'acord? Per tant, aquí no traurem l'informe. Hem de sortir i si ens n'anem a la radiologia, el que veiem és el mateix que abans, aquesta imatge, hauríem de fer clic des del centre, s'emmarcaria de color groc i podríem veure tota la imatge, d'acord? Ara no ho faig perquè ja us ho he explicat i us ensenyo una altra possibilitat, que pugui ser per al capitatiu. Jo us ensenyo el capitatiu del Vallès Oriental, sé que hi han, aquí normalment hi pengen imatges hospitals no de l'ics, hospitals del xup, d'acord? Aquí hi penjarien en el capitatiu del Maresme o del Barcelonès Nord, hospitals de la xup, en aquest capitatiu. Els tenim tots diferents. El Vallès Occidental, tinc entès que es penja ja tot directament a l'AXE3. Per tant, entrant aquí en el capitatiu de la zona que sigueu, entraríeu també en la imatge. Sempre hem d'entrar en aquesta zona no recomanada i en el nostre cas, doncs aquí triaríem què és el que volem anar a veure, una radiologia o el que sigui.